Bon dia i bona hora. Soc en Ramon Riera, hipnoterapeuta i programador neurolingüista, i vull convidar-te a participar a les sessions d'hipnosi en grup online que ofereixo setmanalment, cada dijous a les 7 de la tarda en llengua catalana i cada divendres a les 5 de la tarda en llengua castellana. Soc conscient que aquests temps són uns temps estranys, uns temps que ens han portat noves necessitats, que ens han regirat una mica la vida, i segurament amb molt bona intenció hauràs sentit molta gent comentar que ara és l'hora, que cal canviar, que cal adaptar-se, que cal preparar-se per no sé quina mena de canvis importants. I certament és molt fàcil dir-ho, com deia, pot ser que us ho estiguin explicant amb molt bona intenció, però realment si tu no segueixes el món del desenvolupament personal, de les teràpies, dels corrents alternatius, segurament és molt difícil que sàpigues el com posar-t'hi. El que jo t'ofereixo des del marc de les meves teràpies, especialment de la hipnosi, és un moment, un espai d'aturada, de calma, per entrar en contacte amb tu mateixa, amb tu mateix, i des d'aquí, a mica, explorar-te i potser trobar solucions, potser trobar idees per poder tirar endavant en aquest temps i fins i tot més enllà. Com a mínim, entrar en contacte amb el que és l'estat de trànsit i, si més no, compartir uns moments agradables que per ara estan funcionant molt bé en les diferents setmanes que portem fent-ho i amb els diferents grups que han anat sorgint a cada jornada. Evidentment, no és el mateix que una sessió presencial, falta una mica el contacte humà, tampoc és, evidentment, el mateix que una sessió individual, perquè jo pertanyo al corrent de la hipnosi ericksoniana i m'agrada fer el que se'n diu un vestit a mida, adaptar la sessió als elements que apareixeran exclusivament al món, a la manera de pensar, tot allò que vaig esbrinant de la persona, però tot i així aprofito aquells guions, aquells esquemes, els protocols dels hipnotistes o els programadors neurolingüistes que més m'han influït, guions que m'han impressionat, els que he utilitzat per mi mateix en les meves sessions d'autohipnosi o en teràpia amb els meus consultants i, per tant, penso que us poden ser de gran ajuda per aquests dies. Res més, ara ja ho saps, rep una cordial salutació, molts d'ànims des d'aquí i, si t'ha picat la curiositat, fins la propera sessió.